amb el segon obstacle que estigui al voltant, el que farà serà ralentir la seva velocitat. Per què? Perquè no és un obstacle que està davant del vehicle. Però va més a poc per si succeeix qualsevol cosa. Anem a 8 km per hora. Ja sabeu, està connectat, està en comunicació amb un GPS, té un sistema també d'odometria. Sistema d'odometria vol dir que compta les voltes que dona la roda. Té un sistema d'inèrcia i la cartografia. La cartografia que, com sabeu, aquí damunt, aquí hi ha una càmera LIDAR, que detecta tot el que hi ha al voltant. Ara, ja ha detectat la prova d'espavilat, ha fet aquí. Ara ho fa ell. I ara ell fa. Com veieu, sempre que detecta qualsevol obstacle una persona, no té nada. Doncs, com us deia, té molts sistemes de seguretat i quan no està detectant la seva posició en el trajecte que hem gravat...